Un magatzem d'un hotel de luxe es va convertir gràcies a la idea d'un músic en la millor sala de ball de la postguerra. Aquesta història va passar aquí. Som a l'hotel Palace, que antigament això era l'hotel Ritz, aquest espai tan bonic i elegant. Doncs aquí, l'any 42, el 3 de desembre del 42, es va inaugurar el que durant certs anys es va conèixer com la parrilla del Ritz, un lloc emblemàtic dintre la societat catalana, on va debutar l'orquestra del Bernard Hilda, un personatge que es va convertir molt popular i que va influenciar totes les orquestres de la ciutat. Bueno, el Bernard Hilda era fill d'una família jueva d'origen rus que va anar a París i quan tenia 11 anys el seu pare el va portar a veure un concert del Hasha Heifetz, que és un dels violinistes de clàssic més importants de la història de la clàssica, de la música clàssica en general, no? I de fet, doncs, el xaval es va aficionar i va dir al seu pare, jo vull ser violinista. I a l'any 26 ja van tornar cap a París i allà va continuar la seva vida fins que va arribar la invasió alemana. Això va provocar que ell tingués que fugir com a jueu. Va agafar ell i la seva dona i els músics. Es van escapar, van anar a Marsella i de Marsella en tren fins a Portbou. Llavors els músics es van quedar ells allà i ell i la seva dona van baixar a Barcelona amb un camió que va fent autostop. I els va deixar aquí a la vora de Barcelona, el camió no es va voler acostar massa pels controls que hi havia i van vindre caminant fins al Ritz. I ell portava una nota escrita amb un tovalló d'un cabaret d'aquest de Nice que deia jo, on li deia a l'amo d'aquí, que era el senyor Tarragó, diu, fes pel meu amic el que jo vaig fer per tu durant la Guerra Espanyola. I clar, el tio va veure aquell paper, el va acollir i va dir, on estan els teus amics, els músics? Diu, estan tots a Portbou. Ell es va posar en contacte amb el jefe d'estació del tren de Portbou i va aconseguir posar-los en un tren i els va portar aquí a Barcelona. Oh la la, no vayas tanto prisa. Oh la la, como que yo habla. I el Bernard, que era un, a part de ser un bon músic, bon empresari, era un tio que sabia fer les coses, i a cada 15 dies li va dir al Tarragó, dic, escolta, li portem 15 dies en aquí, m'agradaria poder compensar-te d'una manera. I he pensat que podia muntar una orquestra i actuar aquí per la teva clientela. I ell ja ho tenia pensat, diu, aquesta sala que tens a baix, que està buida, un saló gran, ho guardaven de magatzem, de taules i bueno, en fi, mobiliari que no feien servir, el guardaven allà. Van acomodar-ho tot com calia i això va començar doncs, a la inauguració de la parrilla, que li van dir la parrilla, el 3 de desembre del 42. Quan van inaugurar, a la sala hi havia tres o quatre parelles, molt poca gent. Va ser bastant decepcionant. I fins que un vespre, dels primers dies, es va presentar un tal senyor Gavarró, li va demanar una cançó molt coneguda que toqués del Tino Rossi, no recordo el títol, i el Bernard, que era una persona que el que volia que allò funcionés, li va interpretar aquell tema. I aquell home va quedar molt satisfet i li va dir, mira, escolta'm, jo me n'haig d'anar perquè tinc una festa particular, ens veurem un altre dia. El Bernard diu, escolta, on és la festa? Dic, perquè si vols jo vinc amb uns quants dels meus músics, venim allà i al final els toquem un rato per vosaltres. I l'altre va acceptar, total, que hi va anar allà i era un pis, crec que a Diagonal, on hi havia pues, molta el que avui en dia es diria amb la gent set de Barcelona. Tots van comprometre's, que s'ho van passar també amb ells, i van dir, hòstia, omplirem la parrilla. Clar, tota aquella gent que abans freqüentava altres locals van vindre aquí i de cop i volta la parrilla es va posar de moda. I va influenciar no solament a les altres orquestres, sinó també als altres locals que imitaven el que volia ser la parrilla, perquè en aquella època el swing americà amb orquestra de vent era el que s'imposava. I ell va fer una música així ensucrada i va crear doncs, aquest estil que li va donar molt d'èxit i totes les orquestres ho van començar a imitar. Je n'ai pas trouvé les mots ni les deux accents qu'il faut et pour te dire je vous sens. Vaig estar escrivint sobre la seva vida i coneixent tots aquests detalls. Era apassionant perquè és que cada cosa que li passava ho veies reflexat en una escena cinematogràfica. És que és realment com una pel·lícula. Jo crec que encara se li deu una pel·lícula. Si tout se vend,